a veure equacions amb més d'una incògnita. Si tenim una equació amb més d'una incògnita, això el que representa és una relació entre les dues o més incògnites que hi ha a l'equació. Si aquesta relació ens està indicant realment tots els punts, perquè si parlem de dues coordenades serien tots els punts d'un plànol, si parlessin de 3 serien tots els punts de l'espai que compleixen aquesta igualtat. Anem a veure un exemple. Per exemple, l'equació x menys y igual a 5, que la podem expressar també com a y igual a x menys 5. D'acord? Cerquem els valors, sabem que això és l'equació d'una recta, perquè les dues incògnites són de grau 1, substituint el valor 0 de x i la y ens dona menys 5, substituint el valor 1 de x i la y ens dona menys 4, representem aquests dos valors i els unim i ens dona una recta. Què vol dir això? Que tots els punts que representen, que estan a dintre d'aquesta recta, són els que compleixen aquesta igualtat, aquesta equació amb dues incògnites. Anem a veure un altre cas. Anem a veure l'equació x al quadrat més y al quadrat igual a 5. Aquesta equació representa tots els punts que compleixen, que quan substituïm la x del punt i la y del punt, i elevem cada x al quadrat i la y al quadrat i sumem aquests dos valors, el resultat dona 5. I això són els punts, en aquest cas, que pertanyen a una circumferència. Els punts que estan en verd són els punts que compleixen aquesta equació en dues incògnites. I això és tot de moment.